Bueno, una altra recepta avui, eh? Mira quina tonyina tan increïble que tinc. Bluefin, eh? Bluefin, de la bona, de la bona. De la part del llom, molt bona. Farem un tartar de tonyina amb, a sota amb un llit d'aguacate, de guacamole, valent? Un guacamole així d'estar per casa, valent? Som-hi, comencem ja. Mira, tàctica per anar a comprar aguacates, però no ho dieu als dels súpers perquè si no ens pelaran, valent? Heu de mirar que això, si quan obriu aquest, si quan traieu la punteta, aquí dins és negre, és que l'aguacate és dolent. És d'aquests dolents que no valen res. Ho veieu que ha de ser verd, ben verd. Ho veieu? Aquests és que de dins són bons. Vale? Molt important això, eh? Molt important. Vale? Encara que sigui una tonteria això que us dic jo. Després obrim i veureu que sortiran bé. Mireu. Mireu. Vale? Són una mica, no són els millors del món mundial, aquests aguacates, eh? Però bueno, ara tenim bons aguacates. No ens podem queixar de res, ho veieu, eh? Mireu. Vale? Ara per treure-ho, què farem? Mira. Pum. És tan senzill com això, vale? Mira per treure-ho, mira per treure-los. Gires, ja surt, mira. Veus que bé? Ja està, ja ho tenim. Veus que bé? Fàcil, eh? Fàcil. Després tinc un aparatet que va molt bé. Bueno, això ho posarem aquí. Després tinc un aparatet que va molt bé, vale? Mira, és per l'aguacate. Amb aquests estris que es compren coses a vegades que no es fan servir per res, aquest va bastant bé, mireu. Això ja et queden com làmines. Veieu que és fàcil? Mireu, mireu. I si no, amb una cullera, eh? No hi ha problema, eh? Veus, aquest se'ns ha trencat. Vale. Estan una mica verds aquests aguacates, eh? Una mica verds, no gaire, però una mica. Veieu? Perfecto. Perfecte. Ara anem a tallar l'aguacate petitó. Aviam. Podem tallar-ho. Depèn com us agradi, si us agrada molt, molt triturat o no us agrada molt triturat. Tenen en compte que l'aguacate, el guacamole de veritat es fa amb la forquilla. Vale? Per tant, nosaltres ho picarem així una mica de qualsevol manera. Vale? Però picat. Mireu, l'he picat a gabinet, l'he posat aquí dins el bol, vale? Ara què hi posarem? Ara hi posarem llima, suc de llima, que estigui bé, sense passar-se, però ha d'estar bé, ha de tenir llima. Vale, ho tenim com fet. Després hi posem tomàquet. Tomàquet, que el que he fet és que l'he pelat i desgranat i tallat a daus. Després, ceba de Figueres, tallada, a dauets petitons. D'acord? Després, cilantre, vale? Que estigui bé de cilantre. El que no li agrada, que no se n'hi posi. A nosaltres ens n'agrada molt. Mira, és curiós. Quan no t'agrada, et dona com si fos gust a colònia. I quan sols començar a menjar cilantre, no t'agrada. Les meves germanes encara no li agraden. I els dic, tranquil, que d'aquí un temps us encantaran. Vull dir que ja ho veuràs que els agradarà igualment. Després hi posem una mica de pebre negre. Ai, pebre negre que estigui bé. Sal. Sal. I tabasco verd. Vale? Jo tiro tabasco verd. Aquest m'encanta, vale? Perquè és un tabasco que el que fa és que pica la meitat que l'altre i és molt més aromàtic i queda superbo. Us ho recomano que ho proveu, veus? És tabasco de jalapeño, veus? Mireu. Veus jalapeño? Vale? I és increïblement bo. I n'hi pots tirar molt més. Veus que n'hi tiro molt més, eh? Vale? I ara aquí, ja només el barrejarem. Ben barrejat. Veieu?
m'agrada així que quedi tot, però que no quedi trinxat, trinxat, que no quedi un puré, veus? Queda els deuets, queda bé, ara ho provem. Picantet, bo, eh? Una mica més de sal. Una mica més de sal. I falta l'oli d'oliva verge. Vale? Un bon raig d'oli d'oliva verge. Que me'l descuidava, eh? M'agrada molt. Vale? Mireu. Veus que bé? Ara aquí agafarem i el posarem a dins d'aquest mollo. Aquest mollo no és gaire el millor mollo per fer això, eh? És el mollo de la tarta de formatge, eh? De fer pa de pessic, eh? Però bueno, mireu. Perfecte. Ara el que farem és fer com si féssim un llit, una base. Veus? Una base. Perfecte. Ja el tenim a punt. Molt bo, eh? Superbo. És una bona base, perquè mengem pels ulls també. Ja ho sabeu que mengem pels ulls, eh? És important això de menjar pels ulls. Vale, i ara anem per fer, eh? I ara anem per tallar el tartar, vale? El tartar. El tartar de tonyina. Important és tallar amb gabinet que talli molt. Ho veieu? Mira. Mireu. Mireu, mireu com es talla, veus? Important és tallar amb un gabinet que talli, vale? És a dir, hem de tenir sempre algun gabinet bo a la cuina, vale? Llavors, què faré jo? Jo faré uns deuets. Jo faré així, vale? Perquè ja els tenia com a tall per menjar-nos els de dinar i al final he decidit fer un tartar, vale? Que va més bé quan tens un tros de llom. I faré deuets, veus? Aniré fent deuets super ben fets, vale? Super ben fets. Som-hi, he tallat la tonyina, vale? El llom de la tonyina, de uets petitons, vale? I tirarem una mica de llimona o de llima, poqueta, no gaire, eh? No m'agrada gaire. Una mica d'àcid està bé, però poc. Vale? Després hi tirarem oli d'oliva verge. Oli d'oliva verge, en canvi, n'hi ha d'haver. Ha d'estar ben amanit d'oli d'oliva verge. El barquí, poc acidès, molt suau, vale? Sal. Sal. Una mica de pèrrins, salsa pèrrins. Vale? Va molt bé això. Un bon raig de pèrrins, m'agrada. Jo us ho faig com m'agrada a mi, eh? Pebre negre. Pebre negre, sense passança de pebre negre, perquè hi posem tres picants. Pebre negre i tabasco verd. Tabasco verd. Que estigui bé. I tirarem wasabi. Mireu, wasabi, wasabi de Viladrau. Superbo, vale? Wasabi marrel. Si no tenim wasabi d'aquest, hi podem posar el wasabi i fer pasta, eh? Amb pols, que hi posem una mica d'aigua. Això és pell, pell de tauró, veus? Vale? Sense passança, vale? Mireu que bona. Aquest wasabi és molt menys picant que l'altre, eh? Vull dir que ho sapigueu, vale? Mireu que bé, mireu que bé. Pumba. Va, si em falta una mica més o no. I una mica de soja, sense passança. Per això no ens hem passat de sal, vale? Una mica de soja. No pot tenir només gust de soja, això. Vale? És molt important. Eh? No pot tenir gust de soja. No. Hi ha tonyina o hi ha tartars que només tenen gust de soja. Després, on està la gràcia? Per tant, el que hem de respectar és que primer que tingui gust de tonyina. Això és el més important. Sense aixafar-ho del tot, entens? Sense passar-nos d'aixafament aquí, eh? Aquí tenim un tros d'aguacate. Vale. Ara ho provem. Important provar de com està de sal, com està de pebre, com està de wasabi. Super. Una mica més de wasabi, doncs bé. Una mica més de wasabi, ja que en tenim.
d'aquest de l'arrel, que és una passada, ja que en tenim de fresc, posem-hi, valent? Bé. Súper. Si no, n'hi posem de l'altre, eh? Vale? Un resolinet més d'oli. Un resolinet més d'oli cru, eh? Mireu, que bé. Vale, remenem. Ben remenat. Respectant la tonyina, no xafant la massa. Adéu. I ja ho tenim a punt. Ara el que farem és posar la tonyina pel damunt de l'aguacate, d'aquest guacamole. Mireu, quina pinta. Quina pinta que fa això, eh? Com que és per mi, no he tret tot, no he tret la part aquesta negra, ho he fet, ho hem aprofitat tot, eh? Que aquí aquesta casa es menja molt, és a dir, no ho he fet com faria el pur, que trauria totes les palletes, ho trauria tot, no hi deixaria res. Vale? Molt important. Jo això ho he fet un aguacat, una mica de tonyina, com a mi m'agrada, per estar per casa. Mireu. Perfecte, perfecte. Perfecte. Eh? No cal que la pastem gaire. Ara traurem aquest motllo. Anem. Vale? Un pastís de nassos. I ara aquí què hi posarem? Hi posarem per decorar. Tinc una mica de rúcula, unes fulletes de rúcula al damunt. No massa, eh? Vale? Sí, és per fer maco, eh? Perquè mengem amb la vista. És important menjar amb la vista. Vale? I un resolinet d'oli d'oliva verge per sobre. Una miqueta de soja. Vale? Molt poqueta. Perfecte. I a menjar. Si feu això de primer, triomfareu. Disfruteu molt, cuineu!